al ball My Cinderella del David i Lleida. Un ball de 32 cons, dues parets, un tac de dos cons i tres restes. Començarem amb la cama dreta cap a la dreta fent un bàsic de dos. Marcarem el taló esquerre d'un saltironet i d'un saltironet creuarem la dreta per davant. Girant cap a la nostra dreta farem un quart i un quart més amb la cama dreta. I ara amb l'esquerra per davant farem un cross shuffle. Amb la cama dreta farem un rock a la dreta i un coaster cross. I amb la cama esquerra un rock a l'esquerra i girant cap a la nostra esquerra un rondé i stomp de l'esquerra al costat de la dreta. Anant cap endavant farem una rumba box modificada tota cap al davant. Dreta juntem, xatxa al davant i ara una esquerra juntem i xatxa al davant. Fem un pas a la dreta i un flic amb l'esquerra, un pas a l'esquerra i un flic amb la dreta. Ara farem, obrim els dos a la vegada, creuarem començant a girar per fer mitja volta, creuem, continuarem girant fent un altre obrim i amb la dreta un hook, un flic, darrere de l'esquerra. 7, 8, bàsic de dos, taló, creuem, un quart, cross, shuffle, rock, step, coaster, crop, rock, step, rondell, stomp, dreta, juntem, mitja, endavant, esquerra, juntem, i xarxa, endavant, dreta, hook, esquerra, hook, obrim, creuem, obrim, hook. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paret de les 6. Començant cap a la dreta farem un bàsic de 2, d'un saltironet marcarem taló esquerre i d'un saltironet creuarem la dreta per davant de l'esquerra. Girant cap a la nostra dreta farem un quart i un quart més i amb l'esquerra per davant cross shuffle. Amb la cama dreta farem un rock step i un coaster cross i amb la cama esquerra rock step i girant cap a l'esquerra rondé stomp. Anant cap endavant farem una rumba, dreta juntem, xatxa al davant, esquerra juntem i xatxa al davant. Ara fem un pas a la dreta, hook per darrere de l'esquerra, un pas a l'esquerra i hook per darrere de la dreta. Ara farem, obrirem les dues cames a la vegada, creuarem però ja començant a girar per fer la mitja volta, creuem, tornem a obrir per acabar de fer la mitja volta i un hook de la dreta per darrere de l'esquerra. Set, vuit, bàsic de dos, taló, creuem, quart i un quart, cross, shuffle, rock, step, coaster, cross, rock, step, rondé, stomp, dreta, juntem, i xatxa al davant, esquerra, juntem, i xatxa al davant, dreta, hook, esquerra, hook, obrim, creuem, obrim, hook. Comptat, set, vuit, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El ball té 3 restes. El primer, a la paret número 3, el temps 24. El temps 24 serà quan fem el dret ajuntem, xa-xa-xa, esquerra ajuntem, xa, xa, xa. La paret comença a les 12 i el restar també serà a les 12. 7, 8, bàsic de dos, taló, creuem, un quart i un quart, cross, shuffle, rock, step, coaster, cross, rock, step, rondé. I dreta juntem, xa, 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 esquerra juntem, xa, xa, comencem, bàsic de dos, taló, creuem, un quart i un quart, cross, shuffle. A la paret número 7 ve el restar cut, que ve als 8 cons. La paret comença mirant
a les 6, però el resta ens agafarà mirant a les 12. Comencem fent bàsic de 2, taló, creuem, un quart i un quart, cross shuffle. Fins aquí. Aquí tornaríem a començar. Bàsic de 2, taló, creuem, un quart i un quart. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I bàsic de 2, taló, creuem, un quart i un quart i cross shuffle. A la paret número 11 ve el resta als 10 counts. I a més, té una modificació. Haurem fet cross, shuffle, rock, step, que serien els fins al temps número 10, i aquí li afegirem cap a la nostra dreta, o sigui, cap a la nostra esquena, fem mitja volta, marcarem punta i tornarem una altra vegada. Quan tornem ja serà per començar el bàsic de 2, taló, creuem, de la següent seqüència. Vale? O sigui, hem quedat que fem cross, shuffle, rock, step, punta i bàsic de 2, taló, creuem. Comencem mirant a les 6, però el tac, el resta i el tac ens agafaran a la paret principal. 7, 8, bàsic de 2, taló, creuem, un quart, cross, shuffle, rock, que este, punta, i bàsic de 2, taló, creuem, quart i un quart, cross, shuffle. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, punta, i bàsic de 2, taló, creuem, un quart i un quart, cross, shuffle. La paret número 14, que es farà a les 12, començarà el temps 17 fins al 32. És a dir, que repetirem a partir de la rumba. Anem a fer la paret número 13 i continuarem amb la 14, que seria a partir de la rumba. Mirant a les 6, 7, 8, bàsic de 2, taló, creuem, un quart, cross, shuffle, rock, step, coaster, cross, rock, rondé, rumba, xatxa i rumba, xatxa i pas, hook, pas, hook, obrim, creuem, obrim, hook, rumba i xa, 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 esquerra, juntem, xa, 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 pas, hook, pas, hook, obrim, creuem, volta sencera. Smart as hell, and baby, I just wanna spend my lazy days with you.
artisan.